Ja un Montmeló Garau, 27 d'octubre del 29, en el carrer de Mallorca. Vaig anar a escola fins a 7 anys i a 7 anys me donaren el batxillerat. Vaig a provar i me donaren un paio de rens, que són rens. I no, entre a fugar amb mon pare. Pere Joan Pastor, serraller de malnoms. Ell havia navegat, en barcos d'aquells de taronges, navegava. I llavors se va posar a pescar, però amb quin barco va anar no ho sé. I llavors va anar a fer feina a un magatzem per poder, a veure si podia posar un negoci per ell. Però se va equivocar i va tornar a venir. Va tornar a venir i se posa a pescar. Nosaltres duem una bala llatina. Els palos els duem a prou. No duem bataló ni a darrere, que no sé si la mitjana, ja no me'n record. Sempre augmentàrem. Els nens eren més petits. Llavors va venir els Sollers, que ja tenien 20 pans o 21. El Sant Quintín, me pareix que en tenia d'haver 30. I l'Antonieta ja en tenia 35. Per jo, la millor que en tinguda. Perquè amb molt de mal temps mullaves el timó i no se'n travessava. S'anava de Montescot de mà, però no se'n travessava. I en canvi el Sant Quintín havia de posar el timó tota la banda perquè s'aguantava dret. Amb quines ares? Bermeades, per agafar tota classe de peix, i palangres, perquè llavors no hi havia res més. Quin peix? Pues carrotjos, molls, pagells, escorballs i tot això. I en sus palangres teníem una classe de palangre que li deien duent sorets, com a barquilles. I un ham anava en el fons i l'altre pescava l'aire. Ens deien palangres de soret. Amb això agafàvem molt de sars, cànteres, qualque dèntol, qualque fossol, no grossos, però de 3 o 4 quilos agafàvem. Quan anaven en el començament, xerxa i palangre, calamars. Això de llagosta no existia encara. Aquí hi havia uns senyors que els deien els Sabes, tenien una fàbrica de xocolata. I van començar a pensar en els engranatges de la màquina, de fer una maquinilla per pujar les xarxes, perquè així mateix per la llagosta ja han d'anar 50 o 60 braços i el feixuc. I aquells van començar a pescar la llagosta a 35, 40 braços. I agafar-ho. I llavors ja sé el que passa, un comença i l'altre acaba. Van venir les maquinilles i llavors ja en feren d'hidràuliques, més modernes, i així començava la llagosta. Ells tingueren aquesta idea i se feren maquinilles amb aquests engranatges i dos corrons i passaves la xarxa per davall, per mig i per damunt i no passaves pena. I llavors ja en feren de tres corrons i de quatre corrons que es tirava tota sola. Jo, quan vaig començar a pescar, tenia una germana que anomia Magdalena, se va casar amb un català, i mos venia el peix. I era una bona venedora. Tramvia va posar una vagoneta, que deien, Pantura tenia el caixer llargari, podia dur bastant de caixons. Carregaven la vagoneta, el tramvia la deixava davant del mercat i descarregaven i llavors se'n tornava a dur la vagoneta. En surt militar, si havien de mestir qualque cosa, anàvem a la comandància o parlant el comandant i sempre hi havia ajuda per una cosa o per l'altra. D'això mal jo no em puc dir. Un dia me posaren 20 duros de munta, que era una fortuna, perquè havia calat una xarxa dins el port. I vaig agafar un sorell així de gros. Vol dir que m'ha costat 100 pessetes.
Però un dia vaig agafar 100 i pico de bonítols de 2 quilos cada un. I no m'ho posava en cap de muntar. Ho duen severo perquè aquelles xarxes et sonava de Montsaigo. No, no tenia tot i l'havia d'agafar. Per això vigilava, però hi havia un pot de marge també. El contrabàndol, jo me'n recordo, que entràrem de pescar calamars. I era una barca de bou aquí, bum, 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 bum. I era una barca de per València. I jo, si eren 10 o 12 tonelades d'arròs. Arròs pelat i sense pelar. I com que hi havia gana, jo li vaig dir a meu pare, si en trobàvem un d'aquells pelat, diu que omplirem un saquet. No em van tocar gens, perquè no en trobàrem. I va ser el primer contrabàndol que mon pare va fer jo. Descarregàvem aquest arròs. I llavors anàrem a la calobra a descarregar cigrons i mongetes. I llavors ja va venir el tabac i va venir calces de nilon i matxeros i canyella, perquè la canyella també era contrabando. I moltes de coses. Nosaltres carregàvem i ho descarregàvem a la roca, que hi havia 10 o 12 homes, agafaven un sac per home o caixeta, dues caixetes, i ho pujaven a domicili. On és secret, els s'enduen a una altra banda. Varen partir d'aquí, el Conasso, eren d'haver les 12 de la nit. A les 7, perquè duia un motor de 5 o 7 cavalls, terrades, fet en draig. I a les 7 érem en el cap de Formentor. I mos vam aturar. La mà era calma. I va venir un recreista. Devia pescar serrant, no sé. I li dic a mon pare, que hem de fer, hem de partir o quedam? Perquè anàvem carregats, anàvem a fons, amb 2 tonelades, la barca era de 3, de sucre. Duen 39 sap perquè un mos va caure a la mà, i la sucre se fon. I arribàrem allà perquè van demanar aquell senyor, diem bon dia, diu, que trobau en aquest temps? Diu, si vaig sortir un llagostès, perquè sortien tots de la bola, perquè llavors no hi havia, mos daven un cubo de gasoil o benzina. Sortien a la bola perquè sempre tenien el vent que els ajudava. Diu, si vull sortir un llagostès, diu, bon temps. Dic, callam-me, dic, bon barometro. I van veure moltes boles que sortien, perquè allà n'hi havia bastant de llagostès. Encara pescaven en nanses. I partirem. I a les 5 arribàrem a la platja que havien de descarregar. I l'encarregat diu, espereu-me aquí, hi havia una finca, una casota grossa, bastant lluny. Diu, vaig a cercar els homes. Ell va venir, però els homes no en vengué cap. Li van dir que tenien por. Dic, i nosaltres carregats aquí no n'hem de tenir. Jo em vaig llevar els calçons, els calçons blancs, i vaig començar a tirar sac dins d'un cloc que feia la platja. Amb això compareixen 2 soldats. Va dir, ell, problema. I va anar cap a ell, els hagué d'anar a 15.000 de pessetes i desapareixeren. I llavors em va ajudar a descarregar. I vengueren cap aquí, amb una ventada, com a llevant. I quan van a la farola del Truig, una farola que li diuen la farola del Truig, dic a mon pare, dic que passarem. I perquè em vaig posar a riure sense ganes. Em diu, anirem 2 hores així. Diu, i si no mos agrada, anirem a Ciutadella. Dic, i si anant 2 hores així, motor i valor, quant tenen de mestre prou vent per no
a Ciutadella, jo vaig veure que era una tonteria que m'havia dit. I res, menys mal que el vent va calmar, una marota, i m'havia dit, poten estimó, dic no. Dic, mentre ell que tenc jo no em posen estimó, jo era un jovenot, no tenia experiència, l'home. I se'n va fotre risa, diu, d'obres d'impro, dorm, diu, ja te cridaré. I quan va calmar el vent me va cridar. I sé que de mitjan canal ja no teníem vent, havia recolat, i però no, a Formentor me va donar estimó i jo cap aquí. Però quan vaig ser, antes d'arribar a una punta que li diuen la punta de Beca, jo ja pescava calamars. Saps què vol dir pescar calamars? Que ens ho fom pegava en terra, de son. I antes d'envestir el vaig cridar. Ell havia dormit pentura dues hores i me va rellevar. I havia encarregat de predes, una preda així feia 2 quilos, perquè tiràvem un sac i carregàvem un penyal per asseure la barca. I són en el morro de Cala Roja, allà, que aixes predes. I res, venguérem aquí, havien calat les xerxes per 2 dies, els delfins se menjant en tot el peix, mos deixaven molt de forats, però mos donen 3.000 pessetes i era una fortuna. Però el darrer ja ficaven drogues i això, i jo me vaig decantar. Mon pare ja no era. Venia un, va venir 7 o 8 vegades. Per fet, no, dic no. Dic, no ho vull fer, vull dormir tranquil. Vaig fer una barca nova. Me va dur a Pollença, aquell home que m'havia de fer, el gendre s'havia anat a fer persianes i no volia fer barques, i ell diu, jo en som massa vell. I d'allà anàvem al Cudi i vàrem anar a Cas Corret, que li deien, per fer una barca. I l'Agustí era nova, i tenia 38 pans. Jo la volia fer de 40, però aquell home se va fer por. El Corret diu, vendrà l'inspector i em fotrà un paquet. Dic, i jo no vaig de paquets. Diu, la bufaré de 38, però anireu allà, anirà un de 40. Jo tenc 2 fills, i me diu, ¿qué nombre le ponemos? Dic, Pedro i Juan. O Juan i Pedro, m'he dado el mismo. Diu, no puede ser. Dic, ¿por qué? Dic, porque hay otros. Dic, que ponga-li Torre Picada. Diu, tampoco, porque ya hay. Dic, que el nombre de mi mujer, Agustina. Diu, este sí. I així li vaig posar el nom de la dona. Aquí, els bous, sí, eren petits, les barques. Ara són grossos. Són de plàstic i antes eren de madera. Però la pesca de bou i la pesca petita, poco más o menos el mateix. Jo sempre he estat pescador i encara ara, encara hi aniria. Jo, en veure la mà, ja estic content.